Aquest estiu, obert per vacances. Cada matí, de 9 a 11, a la teva ràdio local. Amb Manel Ferrer. Bon dia, què tal? T'imagines un estiu on poguessis anar a tots els restaurants que més t'agraden, assistir als festivals més tops de Catalunya o fer nit a racons que encara no coneixes però que potser tens molt a prop de casa? El nostre objectiu pels matins d'estiu és apropar-te a la millor gastronomia, als millors plans, fer territori i presentar-te a tots els seus protagonistes. Soc en Manel Ferrer i amb l'ajuda dels companys i companyes de les gairebé 60 emissores que enguany participen a l'Obert per Vacances, ja estem treballant per moure'ns per tot el territori amb el nostre radar de plans d'estiu infal·libles i que us presentarem cada matí puntuals a partir de les 9 i fins les 11. Per seguir-nos el ritme, només cal que escollis el lloc que des de... ens vols escoltar. Des de la feina, des de casa, o potser des de la piscina, la muntanya, o per què no, una bona platja. Tant se val on siguis, amb la nostra companyia podràs viatjar sense moure't del lloc i ser còmplice de les nostres aventures d'estiu. Posa't còmode, que l'Obert per Vacances arranca i tenim més ganes que mai de fer-te xalar i viure unes setmanes que segurament mai oblidaràs i que nosaltres tampoc oblidarem. Tenim premis, tenim concursos, música, els millors convidats i unes ganes boges de fer-t'ho passar bé. Què, t'hi apuntes? Doncs som-hi, que agafem la nostra furgoneta de ruta i comencem a rodar. Obert per Vacances amb Manel Ferrer.